Arriba el moment de rebre una bona amiga d'esta casa, Pepa Crespo, que és directora de comunicació de Biopar València. Bona nit, Pepa, benvinguda de nou a Set al dia. Supose que a Bioparc València també estareu eh, preparant-se no, per a este cap de setmana, la gota freda. Eh, clar que sí, bueno, moltes gràcies, bona nit, com sempre encantat d'estar aquí. Eh, evidentment, no? eh, sempre estes alertes, pues, ja que tindré-les en compte, eh, la veritat és que el parc està perfectament preparat per a, per a tot, però en qualsevol cas pues, bueno, n hi ha que tindré aquesta previsió i estar mirant al cel a veure si cau, en quin moment i com, i tindré pues, bueno, el compte sobretot en determinats animals que, que puguen tindre pues, bueno, més problemes en aquest sentit, però en principi està tot controlat. Teniu un protocol especial que ja haureu posat en marxa, no?, pràcticament. Sí, efectivament. Sobretot és això. Sempre qualsevol alerta que hi ha en aquest sentit, doncs pues, n'hi ha que tindreu eh, pendent, no? I, per exemple, pues, en el cas tenim els dos, la cria de gorila, la cria de ximpanzé i demés, doncs pues, tenen els espais oberts, o inclús, si veurem que la cosa pues, no està mal, eh, òbviament la prioritat és el seu benestar, de tots els animals. O sigui que... Però, vamos, ho tindrem en compte. 10 anys ha complit ara Bioparc València. Balance. Pepa, m'imagina que és molt positiu, no? La veritat és que sí, o sea, són 10 anys eh, que pots pensar, per una banda, eh, eh han passat molt ràpids, no? O sea, per a molta gent sembla que estem així ja de tota la vida, no? Però per a un parc d'animals realment és molt poc eh, temps, no? I per a nosaltres ho hem plantejat com tot un any de celebracions, no? Vam començar a febrer, pues, bueno, en un, tot una setmana en activitats per a la gent. Una fita molt important d'este any va ser just abans de l'estiu, pues, quan vam ficar l'escultura d'Escipion, ahir mm. en la plaça de que de l'elefant sí, que a dia d'avui és un símbol absolut, o sigui, sea, totes les persones que venen, totes es fan ahir el famós selfie que hi ha, que ara <laughs> sabem que tot és així, no? I va ser molt, molt bonic per nosaltres. Fixa't, per exemple, va ser pues te digo, el, el escriptor que just sí. ara eh, li acaben de donar el, el planeta, pues va ser una de les persones que va intervindre, no? Eh, perquè s'anomenava Escipión, sí, o sigui, sea, era un dels erudits en este sentit, o sigui, sea, molt content. Després eh, l'estiu ha sigut, eh, la veritat és que magnífic, també. I ara, doncs, pues, volem el que queda d'any també ser una plataforma com hem sigut eh, fins ara d'encontres ciutadà en el qual sempre estan passant coses. Tenim, per exemple, una exposició fotogràfica d'un fotògraf valencià de Pablo Chacón, que n'hi ha eh, fotografies de del que la gent no veu des de, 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 en la seva visita habitual. No? De totes les coses que hi ha darrere, molta gent treballant i és interessant. No? I després, doncs, bueno, este cap de setmana comencem també divendres en els monòlegs de Bioparc Café, eh, animat tindrem. A més, eh, les dones van a ser les protagonistes de tot aquest cicle de monòlegs, concert, la carrera en manada, que tindrem també. No parar i ser, com te dic, ixa, ixa referència de, l'encontre ciutadà d'ací de, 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 ciutadà, de, de València per a moltes coses de, de tot el que té que veure en no si de, en, amb la natura, però també de l'oci familiar. Moltes activitats en aquests deu anys, moltes experiències, eh, moltes històries, moltes eh, aventures. Amb... I ara que te tinc així, Pepa, a mi m'agradaria no perdre l'oportunitat per a preguntar-te sobre ixe fet que va succeir fa poques setmanes, que jo crec que ha sigut pràcticament el més important que hagi eh, pogut passar a Bioparc València, que va ser el rescat i poltre de, de cebra recient nascuda i que els tècnics de Bioparc varen salvar-li la vida. Com vareu veure en aquest moment? Doncs pues amb molta emoció, òbviament, perquè al final eh, pues ahí n hi ha que tindre gent molt professional que en aquest moment siga capaç d'analitzar ràpidament què és el que està o sigui, Acció en reacció, no? Absolutament, no? Però a més estava el cap de cuidadors eh, allí, que a més va ser una de les persones que va intervindre. Per una, per una banda, pues això, la, la emoció de veure aquest naixement en, en directe ahir, que a més ha ocorregut diverses vegades. Eh, a més, les cebres, les tres, han parit este any o sigui, en sentit, una meravella, i després, doncs, pues, bueno, aquesta incidència que va córrer, doncs, pues, que va caure a, a l'aigua, i, clar, acabada de néixer, doncs, pues, n'hi havia que, que fer alguna cosa, no?, perquè, si no, no n'hi no ha cap tipus d'intervenció, si no n'hi ha, en aquest cas, com, com va ser necessari, no?, i, bueno, va ser superràpid, a més, eh, molt curiós, perquè va poder veure com eh, la femella, la mare, no?, en seguida també entrava l'aigua a veure eh, què estava corrent, el pare també, el mascle, estava sí. pendent, no?, i els cuidadors si i te fixes en les imatges, que més han, han, pegat la volta Sub al món... Virals, eh? Sí, sí, sí absolutament. El que fan és ràpidament eh, agarrar a, a, bueno, el potro i ficar-lo en seguida a que estiguera la mare ahí cuidant-lo. No? O sigui, sea, molt emocionant, però bueno, i sobretot tindré en compte que al final va ser tot un, filà, un final feliç, milagritos, mm, es diu. Exacte, milagritos. diu, o sigui, que molt contents en aquest sentit. Teniu, bueno, heu tingut baby boom este any. Jo crec que el registre civil de, de Bioparc el teniu ja <laughs> pràcticament complet, no? No, les coses van bé en aquest sentit pues, jo crec que també hem d'estar de molt satisfets en aquests 10 anys hem tingut pues, bueno, moltes oportunitats de veure com els grups reproductors de, de, de les espècies més amenaçades han tingut eh, cada el cas del dels goril·les, dels ximpancers, de les girafes gacelas mor, drills bongos, eh, bueno, segur que em deixa eh, pel camí però són espècies molt importants per la seva, pues, bueno, el seu, la seva amenaça en l'habitat d'origen i és una de les nostres funcions no? O sigui que en aquest sentit eh, molt contents també i sobretot veure que s'estan fent bé les coses, evidentment. Biopar València, eh, a més, col·labora d'una manera molt estreta amb l'Institut eh, Jane Goodall, no? que és la, la, la gran protectora, no? la gran valedora dels ximpancers o dels primats al, al món. Com és treballar al costat d'una institució tan important com està? Pues, eh, molt important des del punt de vista que per a nosaltres la Fundació, el que és la Fundació Bioparc, és una de les potes eh, fonamentals. O sigui, sea, per a nosaltres hi ha que conscienciar als visitants que el que volem és que tinguin una experiència de visita i que se'n vagi en aquest sentiment d'amor per la natura. I després és la conservació, tant el que fem en el parc, en els programes de conservació dels animals, però és fonamental també aquesta actuació en l'hàbitat d'origen dels animals. No? Considerem que no té justificació justificació tindre animals en captivitat si no estem fent ixa tasca de conservació. I absolutament l'Institut Gent Gudal és una referència per a nosaltres. Des de l'any 2012 estem treballant en ells, en diferents projectes en Àfrica. Además, ella ha visitat el centre. Ella eh? va visitar, sí, a més, bueno, per a, personalment, per exemple, per a mi va ser un moment importantíssim perquè, bé, és una referència i, i les paraules que va dir sobre nosaltres, que es va donar la màxima qualificació i l'enhorabona en aquest sentit, doncs pues imagina't, no?, per a la gent que estem ahir treballant i, i tots els dies no, pendents que una persona així te dona una enhorabona és, és fonamental. No? Però fica't que a més de l'Institut Jane Goodall estem treballant a nivell internacional en molts projectes a través de la Fundació Biopart perquè entenem que això és la, la funció. Nosaltres sempre diem que som sí amb causa, és a dir, a Biopart vens a passar-te-ho bé, però darrere sempre hi ha aquesta part de conservació, d'educació, de conscienciació, que ha d'anar lligada absolutament sempre. Eh, jo puc visitar el parc en, en diverses ocasions hi ha infinitat de varietats de de d'animals, eh, però s'esperen noves incorporacions per a pròximament. Estem Va. parlant ara, tenim al voltant de 150 espècies, uns eh, 3000 animals. Eh, tenim la col·lecció, eh, el que volem és que siga diguem que, que tinga, per una banda, el que són els animals més emblemàtics, que tots volem veure, no? els, pues, eh, doncs els elefants, les girafes, els lleons, els gorils, etc. però també animals que són totalment necessaris per a lo que és la biodiversitat i que la gent desconeix, no? com pugui ser, per exemple, un oricterop, no? Sí. que tothom se queda, i això què és, no? o molts altres. No? Eh, en aquest sentit, el nostre treball va dirigit eh, per a que la gent conega tota la importància de la biodiversitat. Sí que pues, eh, doncs, bueno, estem pendents menys d'alguns antílops, també diferents espècies de reptils que tenen, que tenen que incorporar se a la col·lecció, però el camí va, va per allà, en aquest sentit. Però Per tant, el futur de Biopar, per on passaria? pues pa, el futur més immediat. El més immediat, pues bueno, estem ja pensant sobretot en Nadal, que tenim ahí ja la, la, el poblado de les Jaimas. que t'anava estem... a preguntar, se n'aveu a muntar altra vegada el tema sí, sí, de la Jaima, sí. sí. Absolutament, això és un clàssic, que a més els xiquets per a nosaltres és fonamental, totes les activitats que fet, va per ahí. I després també tindrem en compte que este any ha sigut molt important, no només per a Bioparc, que a més hem tornat a consolidar-se en aquest top 10 del món, que per a un parc que només té 10 anys, la veritat és que és eh, impressionant, eh, ja que o així. Estar. Això vol dir que a la gent li agrada molt el nostre projecte i ser o si amb causa, i ser o si de natura, però a més és que us recomana i, i volen que la gent que coneixen pues, que vinguin a veure-ho. Això per una banda, i després, a nivell d'empresa, també, pues, este 2018 pues, eh, ens han adjudicat la gestió del Biodomo de Granada, de l'Aquari de, de Gijón, estem treballant en el Zoològic de Casablanca, és a dir, veure que les coses com les estem fent nosaltres eh, són el un futur. Un model a seguir. No? Efectivament. No? Eh, és un model en el qual... No nosaltres sempre hem cregut, és en el que hem apostat eh, per ell, no? perquè creiem que la societat necessita aquest tipus de plataformes i veure com darrere, pues, si sí si que van seguint les coses, pues, per a nosaltres és, és molt, molt important per a seguir treballant. Pepa Crespo, directora de comunicació de Biopar València, que compliu deu anys més, per lo menos, que vagi molt bé. Esperem que sí, i vosaltres també. Gràcies. Gràcies, Pepa.